té coses que el Daiso no té. És perfecte per a mi, esto. Llavors, què té? Doncs vinga, Anna, endavant. Va, dona, què he de fer? Doncs bueno, què faries amb això? No ho sé, perquè no sé què fa. Per on començaries? Hola. Aquí controles la càmera, Ah, és una càmera, el de... Sí, posa't si ho t'has... Hòstia, que ràpid.